Cap de setmana important per a l'espanyolisme. Dissabte a les 6, derbi de filials al miniestadi. Diumenge, compromisos a la ciutat esportiva de Nijarque per al femení i el juvenil A, que han de guanyar el Sevilla i el Manacor respectivament. L'Espanyol B, que es troba en un moment dolç de la temporada, confia en seguir amb la bona ratxa en el derbi de filials. El tècnic David Gallego i Iago Indias, un dels capitans, ens parlen del partit. Ya te queda un partido que, bueno, pues atractivo para nosotros, un derbi, no deja de ser un derbi, pero como siempre digo, al final nuestra temporada está siendo para mí espectacular, el equipo está mucho más alto de lo que de inicio se esperaba. Sabemos perfectamente lo que tenemos que hacer y encima somos dos equipos que estamos en la parte alta de la clasificación y estamos por delante. Por lo tanto, una victoria nos engancharia ja más a la zona que queremos estar, que és los playoffs. No? El juvenil A, per la seva part, jugat diumenge a la 1 davant un Manacor que pot consumar el descens de categoria. Moisés Hurtado avisa que el seu equip no pot fallar. Quedan 4 partidos. Sí que podemos decir que ya a estas alturas pues prácticamente son 4 finales. La competitividad de toda la temporada, de todos los equipos, te hace albergar opciones y esperanzas de que alguien pinche, ¿no? Abans, a les 11, el femení rep el Sevilla en un duel vital per a les blanquiblaves. La bona notícia per al futbol femení és el títol de Lliga de l'Alabia que dirigeix Marc Parra. Sí, al final estem molt contents. L'equip ha treballat molt bé en cada sessió, en cada partit. I bueno, al final els objectius que havíem d'assolir a l'etapa de l'Avi pues, s'està portant a terme i el dia de partit ho estem portant molt bé. Si vols gaudir del millor futbol base masculí i femení, consulta la nostra agenda.